El minor d'alemany i per què pot tenir un impacte molt positiu en la teva vida. Vaig fer un Erasmus a Heidelberg. Va ser una experiència preciosa, jo crec que les més importants de la meva vida. Avui la Cristina és una famosa escriptora i directora de pel·lícules. Després d'aprendre anglès i alemany, vaig anar a viure a Hamburg. Saber idiomes em va obrir portes que ni tan sols imaginava. La Meritxell ha publicat molts llibres que tenen a veure amb la seva vida a Barcelona i Alemanya i amb les seves experiències interculturals. Aprendre llengües no només m'ha ajudat per fer la feina que estic fent avui en dia, sinó que m'ha ajudat a pensar d'una altra manera. La Laia és actriu a Berlín. T'obre moltes portes, coneixes a moltes persones i no només això, sinó et pots descobrir més a tu mateixa. La Lili és pintora i ha publicat el poemari El Pomelo. Una bona possibilitat d'ampliar un grau de la UAB amb aquests coneixements és fer el minor d'alemany. És compatible amb qualsevol altre grau de la UAB i constitueix un primer acostament a una cultura fonamental en la història occidental amb una vigència actual importantíssima. Un minor consta d'un mínim de 5 assignatures, o sigui, de 30 crèdits. Ho decideixes només tu. Nosaltres som aquí per ajudar-te. Et poden impulsar molt de cara al món professional, et poden ajudar molt a entendre els autors que estàs estudiant. Vaig plantejar-me cursar el minor, ja que m'agraden molt les llengües i crec que és una oportunitat de cara al futur. He triat estudis alemanys, ja que m'interessa molt la història i la cultura d'aquest país i m'obre moltes més portes en el futur. Descobrir un món nou comença aquí. Som aquí perquè només les persones podem ensenyar la llengua.